Sí, conseller. Sí. Continua amb el que ha dit la companya, quina proposta concreta té vostè per vacunar aquests 350.000 treballadors que, segons PIMEC, xifres de PIMEC, no estan vacunats? Això, d'una banda, són dues preguntes. I la segona, li volia preguntar per aquesta actuació prèvia que ha cobrat el Tribunal de Comptes per uns suposats sobresous que havia cobrat el director de Recursos Humans de l'ICS. M'agradaria saber, si podria explicar vostè quines actuacions ha fet la conselleria per aquest tema, i ens podria explicar com estan els expedients que ha obert el CatSalut per aquest tema. Gràcies. Bé, en aquest sentit, anem a la primera. Aquests 350.000 treballadors en aquests moments es poden vacunar en els seus centres d'atenció primària. Tenim més de pràcticament 400 punts oberts i aquesta és la situació d'aquests 350.000 treballadors. Repeteixo, l'obligatorietat és que Catalunya no ho pot fer, el govern no ho pot fer. En tot cas, l'obligatorietat tindria que vindre per una llei que jo repeteixo, crec que no seria, i crec que tampoc, per el que jo he pogut parlar amb la ministra i amb el Consejo Interterritorial, perdó, no és la via, aquesta de l'obligatorietat. En quant a aquesta, el segon que vostè em pregunta, això és una actuació de l'any 16-18, no? I que està en el seu curs. Per tant, no hi ha més que això, que tot en el seu curs.